Què tal, Lil Dami? Com estàs? Bé, gràcies, perfecte. Jo sempre, home, un plaer tornar-nos a creuar. Lil Dami, que és un dels membres importants del programa Eufòria de TV3, en aquesta segona gala que estem a punt, està a punt de començar i l'hem caçat abans de que comenci. A veure, explica'ns una mica, per la gent que es perdés el primer programa, mal fet d'entrada, però quina és la teva missió aquí? Amb aquest vestiment tan interessant que ens portes? Aviam, suposo que, com el nom indica, un jurat doncs, decidir una mica... sobre els valors, o sigui, sobre el que està bé i el que està malament. Però clar, també qui sóc jo per dir... Sempre des d'un costat optimista, positiu, per intentar que els xavals que estan aquí doncs, millorin. O sigui, sempre com des d'aquest optimisme intentar dir el que milloraríem, el que canviaríem, el que ens ha agradat i sense ànims de destruir a ningú, per suposat. I escolta, com us poseu d'acord de dir, mira, a mi m'agrada més un concursant, a mi m'agrada més un altre, com ho feu això? Esteu estona allà deliberant i al final arribeu a un consens? Bueno, més aviat cadascú diu la seva i tens llibertat de dir a mi m'ha agradat i a mi no. I sí que és cert que tenim una mini deliberació per dir, hòstia, doncs potser aquest concursant l'hauríem de nominar més o no, però cadascú pot votar si sí o si no, cadascú és lliure. I per tant és el jurat el que tria això? O hi ha un tipus de bíblia que ja indica qui ha de ser la persona que guanyi el concurs? Això no es podrà dir, això no, segur que no es pot dir, però... No, això ja, vale. És que ja t'asseguro jo que vale. No existeix. Però el fet és, el jurat només nominem i després la decisió final recau sobre el públic. Vale. També hi ha els coachs, que els coachs poden decidir salvar algú o afegir algun nominat més, però la decisió final, i cosa que em deixa tranquil perquè em permet dormir més pla, és que jo no faig fora ningú. Vale. Jo nomino, jo faig la proposta. Vale, això està bé, perquè, per exemple, en la versió espanyola s'assembla una mica a Operació Triunfo, una mica, sense haver-se de quedar a dormir a l'acadèmia i tot això, però sí que veiem allà en el públic d'OT que la gent cridava en els membres del jurat, que cridava també en els... oi? Així, fuera, fuera! Bueno, el Risto Mejide, vamos, hi havia uns crits... Això és veritat? Sí, hòstia, no. Hi havia molt hype, No, a mi no se'm va cridar excessivament la gala passada. Tu caus bé, tu caus bé. Espero que sí, és una de les meves pors, d'obrir Twitter demà i veure Lil Dami, fill de puta. Això no ho descartem perquè Twitter ja saps que és la selva, allò. Allà, vull dir, la gent el que li agrada és criticar. Sí. I si és una cosa de TV3, aquests nous formats que es fan i tal, jo crec que... No sé fins a quin punt faràs cas de les crítiques o dels comentaris. Mai he fet cas a les crítiques, vinguin de Twitter, vinguin de YouTube, vinguin d'on vinguin. Però sí que és cert que hi ha aquesta cosa de dir, hòstia, és una exposició, molta gent que em veurà a la tele que no sap res de mi, que és totalment lògic i comprensible, i s'ho trobaran de cop i bueno, pues hi ha una mica de por de dir, hòstia, a tothom li agrada caure bé i agradar, no? Vull dir, i bueno, que el que hagi de ser serà i que jo sóc jo mateix i ja està, vull dir. Com estàs veient el nivell dels concursants, d'aquests primers concursants que tenim aquí? Doncs jo crec que sorprendrà sobretot a la gent que estigui a casa perquè el nivell és molt bèstia, o sigui, el nivell és acollonant i també el problema és que et posa la tessitura d'haver de nominar algú quan, hòstia, és que ho han fet tots bé, saps? És fotut això. A mesura que vagin avançant les gales, a més encara costarà més, no? Perquè com menys concursants hi hagi, el nivell, clar, serà més alt i després, clar, hauràs d'estar, mira, fixant-te en una petita cosa, no? Un petit desafinament. O... Pensa que la primera gala estem parlant que hi havia 16 persones d'un càsting de 1.500. Estem parlant d'un 1% de la gent. Llavors ja et pots imaginar que d'aquestes 1.500, jo hi sé, segurament 500 eren bastant bones. O 1.000 eren bones, 500 eren molt bones. Creu una mica, sisplau, creu una mica, perquè estem fent una entrevista. I les últimes 100 segurament eren excepcionals. Llavors pues, ja et diu que el nivell que et trobes aquí de les últimes 15-16 persones és brutal. Podem estar davant de noves futures estrelles del món de la música. No és només la persona que guanya que signarà un contracte discogràfic, sinó que les altres també tenen moltes possibilitats de tenir un nom a la indústria, no? Això també està bé que engrandeix la cultura catalana, no? Que ens fa falta que vagi sortint nous artistes, eh? 100%. I bueno, que tampoc a vegades no és guanyar tot. I jo crec que l'exposició que et dona una plataforma com aquesta, un artista que està començant, és algo que tots els artistes, quan vam començar, haguessin volgut tenir una plataforma que de cop et puguin veure milers de persones a casa teva i tinguis, vull dir, no sé. Hem de callar perquè diuen que estan assajant. Ara és el moment de callar. Escolta, Dami, moltes gràcies i que vagi molt bé aquesta segona gala. Moltes gràcies, ens veiem aviat. Adéu.